Avui vaig a veure Beetlejuice, Beetlejuice amb doblatge en català i m'hi acompanyes. Encara estàs aquí? Perfecte. Perquè mira, el Pol ja ens espera per comprar les entrades per anar a la sessió en català, que ens encanta veure les pel·lícules doblades en català. Van trigar una mica en sortir les entrades, però al final ho vam aconseguir. I ara, doncs, unes crispetes pel salat i una mica de dolç, que tampoc va malament per acabar d'endolcir la sessió. Ens arrepleguem tots junts i cap a la sala, que hi falta gent. I un cop dins la sala, doncs, a menjar algunes crispetes mentre hi ha anuncis i silenci que comença. Els vius, els morts, poden conviure? No hi ha fantasmes. Només se l'empassa la gent molt crèdula, aquesta bona. Sembla mentida que hagi de fer això. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice! Ajuda'm a salvar la meva filla. Com puc saber que no m'enganyaràs? T'ho juro per l'ànima de la meva mare. Anem, carinyo. I un cop acabada la sessió, ve la meva part preferida, que és juntar-nos tots, fer un cafè i comentar aquesta pel·lícula, que, per cert, ens ha encantat. Així que ja ho sabeu, si voleu veure Beetlejuice, Beetlejuice, feu-ho en català.